2013, com a dada que també vam donar. El padró municipal d'habitants a data de l'1 de gener determina que a Cardedeu hi viuen 17.247 habitants. La població immigrant representa un 8,8%. Aquesta dada ha baixat un 0,55% respecte al padró de l'any passat. Tot seguit es va aprovar definitivament el reglament del mercat municipal de Cardedeu amb la resolució de les al·legacions presentades. Aquest es va aprovar amb 9 vots a favor i 4 abstencions, ja que el Partit Socialista demanava més participació i poder de decisió dels mateixos comerços del mercat. Després de fer repàs dels pressupostos i de parlar de reformes urbanístiques en el POUM, aprovades inicialment, va ser el torn de la intervenció de Robert Garrigós sobre el reglament del Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu. A grans trets, demana més flexibilitat. Tal com queda aquest reglament ara, s'estan imposant unes limitacions d'ús, per exemple, de les sales de reunions en unes hores, i després s'obligarà a una facturació d'aquell ús amb unes empreses que estan començant si en volen fer més ús més hores d'ús d'aquella sala. Hi ha Barcelona Activa, que dona assessorament empresarial gratuït, de qualitat. No es pot esperar que la gent vingui aquí a pagar uns diners i esperar que tinguin un incentiu per l'assessorament que se'ls donarà, quan l'assessorament que se'ls donarà efectivament no serà un gran assessorament, perquè l'Ajuntament no té recursos i perquè tenim Barcelona Activa aquí mateix que dona gratis. En general, jo crec que aquest reglament ha quedat com un reglament més pensat a protegir els interessos de l'Ajuntament, doncs, per evitar mals usos de les sales i que no pas en afavorir la creació d'empreses. Jo crec que aquest reglament tampoc busca l'optimització dels recursos del centre, la qual cosa lamento. Les intervencions més conflictives les va marcar Alfredo Prenyanosa, que va fer reaccionar a Calamant de Vila, Pere Freixas i Jordi Cots. Alcaldessa, i amb el senyor secretari. Senyor secretari, sincerament, li demanaria que com grup polític, primer que m'escolti, senyor secretari, que m'estic dirigint a vostè. Vale. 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 Pues senyora alcaldessa, li dic a vostè que aquest senyor que no faci bufonades, perquè diu... Senyora alcaldessa, demano... Senyor Prenyanosa, li exigeixo un respecte a tothom. Procedeixi a la seva intervenció. No em vull assimilar a vostè. Aquesta persona acaba de dir com si jo no m'hagués llegit el reglament de participació ciutadana. I jo en llegeixo tots els reglaments. Llavors, segons quines respostes, se les té que guardar. Miri, té un minut o dos a la segona intervenció. O sigui, que procedeixi i vagi de cara al gra, sisplau. Sí, senyora, de cara al gra és que, vulgui o no vulgui, no li permeto a vostè que li faci les rialletes aquestes en segons quines persones. No li puc permetre com regidor d'aquest Ajuntament. Gràcies. Jo volia fer una intervenció i des de l'absolut respecte que sempre li he tingut, com a tots els membres de l'Ajuntament, lamento l'afirmació o la sospita que el senyor Prenyanosa ha fet en aquest ple de sospites d'ús d'informació privilegiada. Avui no es poden fer afirmacions així alegrement perquè ja queden. Jo ho dic des del ple de respecte perquè sempre l'he respectat des de la diferència i la discrepància, però no es poden fer aquestes afirmacions alegrement perquè l'únic que fa és distanciar i desprestigiar la política. I penso que això no ens ho podem permetre. Sisplau. No li permeto, perdó, senyor Prenyanosa. Ho sento, perdó, però no li permeto. Perdó. No li dono la paraula, senyor Prenyanosa. Ho sento. És una vergonya, això. Escolti'm, senyor Prenyanosa, que li he dit que no li dono la paraula, caram. Vull dir, és vergonyós que s'utilitzi allò que diuen difama que algo queda. Però vostè ho pot parlar i jo no... No, senyor Prenyanosa, vostè ha tingut el seu torn. Vostè ha tingut el seu torn, senyor Prenyanosa, i li demano que per respecte en aquest ple vostè ha expressat una opinió i una altra persona li ha dit l'altra part de l'opinió, de dir, escolti'm, això de dir informació privilegiada i de difamar no es pot fer. Dit això, em sap molt greu que s'acabi el ple així amb aquesta manca de respecte o amb aquesta polèmica, però jo estic convençuda que les 17 persones que ens asseiem aquí, des del senyor Serra, que crec que...